Solidaritat Catalana per la Independència va voler deixar clar amb aquest acte al Teatre Calbolet que sí disposen d'un programa polític específic per Vilafranca, amb la presència dels membres de la candidatura a la capital de l'Alt Penedès, encapçalats per Salvador Busquets i acompanyats del diputat de Sí al Parlament de Catalunya, Uriel Bertran. Es van desgranar els prop de 100 punts que s'articulen en els 7 grans eixos del seu programa. Abans de començar aquest acte, el cap de llista de Solidaritat va comentar que estaven molt il·lusionats per aconseguir el seu gran objectiu, que és tenir presència al consistori. Tot i ser conscients que són una formació novella, pensen que tenen opcions defensant una Vilafranca oberta, participativa, solidària, innovadora i cívica. Nosaltres, com he dit abans, som un partit nou, però amb moltes ganes. I avui el que farem és presentar en totalitat el nostre programa i les nostres propostes concretes per Vilafranca. Alguns ens han dit que no tenim programa electoral. Avui veuran que sí en tenim de programa electoral. I a més, amb quasi un centenar de propostes molt concretes per Vilafranca, per millorar-la i tirar-la endavant. Per la seva banda, Uriel Bertran mostrava la satisfacció d'haver pogut presentar llistes en solitari en 101 municipis de Catalunya, als que cal sumar-n'hi 5 més en coalició amb reagrupament. D'aquesta manera, deia, tenen presència en gran part del territori català. Bertran apuntava també que la seva intenció és aportar valors nous a la política municipal, apostant per un compliment dels seus compromisos, la sinceritat i la credibilitat. Per tant, són valors que incorporem a la política catalana, que ho hem fet al Parlament de Catalunya i que creiem imprescindibles d'aportar als ajuntaments del nostre país al costat d'un projecte, evidentment, independentista, de regeneració democràtica, que hi hagi aire fresc, cares noves a la política municipal i de participació ciutadana. Fomentar que sigui la ciutadania la que prengui les decisions importants del municipi, no només votant una vegada cada 4 anys, sinó amb consultes populars respecte a aquells assumptes que siguin d'especial interès a la vila. En aquest acte estava prevista també la presència d'Alfons López Tena, però finalment, per qüestions de salut, no va poder ser a Vilafranca. Aquest, recordem, era l'acte central de campanya de solidaritat a la capital de l'Alt Penedès, on es presenten per primer cop a les municipals.